nit. Permeteu que em presenti. El meu nom és Jal Hèbrides. Us convido a descobrir els secrets d'un poderós elixir. Benvinguts al món del whisky Beata. Aqua Vitae, o whisky, pel més comú dels mortals. Slanja. Segurament us preguntareu per on va començar la història. Pel principi. Barcelona, any 1985. La figura del DJ comença a esdevenir fonamental en l'oci nocturn més canalla i la música disco arrasa les pistes de ball. A les discoteques, els diferents tipus de combinats, coalibres, raps i xupitos de diferents colors i sabors s'imposen a les atapeïdes barres juntament amb la beguda reina per excel·lència, el cubata. Ah, els 80. Quina època. Per cert, jo també hi era. I en locals tan mítics com aquest, vaig poder tastar el meu primer whisky. Un JB. Són anys en què les begudes nobles no estan a l'abast de tothom i el cubata amb whisky representa una de les opcions més raonables per a una joventut assedegada de festa, bona música i copes a dosos. Sens dubte, el JB va ser la meva primera referència. Un blendet per prendre combinat, amb gel o d'un sol glob. Oh, potent, refrescant. Una opció raonable per gaudir de tota la nit. Bye.